Bona nit, avui a l'informatiu parlarem sobre la visita del diputat d'Esquerra República en el Congrés, Joan Tarda, a Cardedeu. El polític va compartir a la tèxtil Ràcia els passos que, segons el partit, s'han de dur a terme per tal d'aconseguir la independència de Catalunya. També parlarem d'un nou projecte comú lligat a la producció i distribució del blat es biosfera i calçada col·laboren amb la finalitat de conrear blat al sac. Aquest serà el nom del blat que, si tot va bé, creixerà el proper estiu a un dels camps de Cardedeu. A la secció de cultura repassarem els més de 35 anys de trajectòria professional dels escenògrafs Germans Castells. Ara podem veure, ara podem veure molts dels seus treballs a l'exposició titulada Del taller a l'escenari. Més enllà dels projectes en els que ha treballat al llarg d'aquests anys, també podrem conèixer la seva intimitat creativa. I a la secció d'esports coneixerem l'associació de mano en mano que treballa per apropar a l'esport un col·lectiu de persones amb discapacitat psíquica. El club d'en de Déu és un dels molts que dona suport al projecte. Tot això i molt més al Cardedeu Informatiu d'avui. Comencem! ha deixat una trista notícia a les files d'Esquerra Republicana i en general a la vida política del nostre municipi. Teresa Masó, regidora de l'Ajuntament de Cardedeu entre els anys 2013 i 2011, ha mort la matinada del 9 d'octubre després d'estar ingressada durant nou mesos per una malaltia greu. La Cardedeuenca de 63 anys havia estat regidora de Participació Ciutadana, engegant diversos projectes per tal de fomentar la participació en les decisions claus del municipi. D'aquesta manera va posar en marxa eines com el Consell de de la Vila. A més de destacar pel seu paper com a regidora, també va ser la responsable de tirar endavant la Fira d'Entitats o presidir el Consell Municipal de Solidaritat i Cooperació. Qualificada com a una dona discreta però ferma, va ser una de les regidores que van, sig que van signar el manifest pel dret a decidir. Aquesta tarda s'ha celebrat una cerimònia a la parròquia de Santa Maria per tal que amics i familiars es poguessin acomiadar. Des de Televisió de Cardedeu volem traslladar el nostre condol al seu entorn més proper. Aquest dimarts s'ha celebrat la quarta jornada de Cardedeu en transformació a la Biblioteca Mar de Vilalba. Aquesta sessió, que es presenta amb el nom Cardedeu Comunitat Igualitària, va servir perquè el consistori presentés el projecte Cardedeu Coeduca. La coeducació té com a objectiu fer, dis... fer disminuir tant com sigui possible els efectes i conseqüències d'una educació sexista sobre els nens i les nenes. El projecte implantarà aquest sistema de formació a través de la intervenció en tots els centres públics de Cardedeu. Durant aquest primer any, tres centres de la vila començaran amb una prova pilot sense precedents a Catalunya. Cardedeu es posa en marxa per una comunitat igualitària amb un projecte pioner i sense precedents a Catalunya. Cardedeu Coeduca s'ha presentat de la mà d'expertes en polítiques de gènere. Una jornada que va servir per aclarir molts dubtes sobre com es durà a terme aquest projecte que pretén fer una transformació profunda en les desigualtats socials per causa de gènere, cultura o orientació sexual. Cardedeu Coeduc es materialitzarà en forma de formacions de caràcter transversal, on tots els centres escolars del municipi, tant escoles Bressol com centres de primària i secundària, hi hauran de participar. El projecte no sols va dirigit als mestres, sinó també a famílies, alumnes i fins i tot monitors de lleure. Aquesta transversalitat i el fet que tots els centres hi formin part és el que li dona un caràcter ambiciós al projecte, ja que no hi ha precedents a Catalunya de municipis que hagin fet una implantació de coeducació de manera obligatòria i transversal. Bueno, hi ha municipis que ja porten temps provant de treballar tota aquesta línia de coeducació, però una mica el que avui hem presentat aquí a Cardedeu realment és, és un projecte molt integrador perquè el que fa doncs, és relacionar tota la comunitat, és a dir, hi ha la part de, dintre de l'escola, el treball amb el propi claustre de professorat, amb el l'alumnat, amb les famílies que formen part també de, de la comunitat escolar, però sobretot també aquesta eh, encomanar que dèiem avui aquí, tant el regidor com nosaltres, no? de, de, de fer tot un projecte que sigui vagi molt més enllà de les escoles i que es converteixi en un projecte comunitari. És ambiciós perquè tenim molta feina, eh, que és la feina de, de poder garantir que l'escola sigui un lloc igualitari, un lloc on, on nens i nenes eh, siguin socialitzats de manera igual. Al llarg del mes d'octubre s'acabaran de definir els tres centres que durant aquest primer curs formaran part del projecte, que es desenvoluparà al llarg de dos anys per cada centre. Una escola a Bressol, un centre de primària i un de secundària començaran al novembre els tallers, coordinats per entitats especialitzades en coeducació, com Fila l'Agulla, Esberla i Coeducació. El proper curs està previst que s'incorporin al projecte la resta de centres escolars de Cardedeu. Cada centre té dues fases, sí?, Uh, per això diem que és ambiciós, perquè no és un projecte d'un any i ens hem oblidat, sinó que la idea és que cada centre tingui dos anys per realment implementar una proposta coeducativa, instal·lar uns aprenentatges, uns, uns, uns sabers que es quedin a l'escola, una vegada on nosaltres marxem. Així, Cardedeu es posa en peu de guerra davant qualsevol tipus de discriminació. El projecte Cardedeu Coeduca es presenta com un repte ambiciós i pioner que pretén canvis profuns en la manera d'educar i desenvolupar mirades sobre les diferències de gènere. El diputat d'Esquerra República en el Congrés, Joan Tardà, va visitar la setmana passada a Cardedeu per parlar sobre el procés independentista. El diputat va compartir a la tèxtil ràcia els passos que, segons el partit, s'han de dur a terme per tal d'aconseguir la independència de Catalunya. Aquestes són legislar en l'àmbit de la seguretat social, de la recaptació d'impostos i de la transitorietat jurídica. Segons el diputat, totes aquestes lleis s'haurien d'aprovar abans de la tardor de l'any vinent perquè el procés es pugui dur a terme de manera satisfactòria. Una de les claus imprescindibles perquè el procés sigui un èxit, segons Tardà, és fer-ho de manera pacífica i rigorosa per poder tenir el suport i el reconeixement internacional. A més, per al polític, el més complicat, l'escoll del 27-S, ja està superat i el que queda ara és aconseguir que la gent s'identifiqui amb la república. Això comportarà grans pactes polítics. Aquesta república de la qual parla tarda significaria un millor repartiment de la riquesa i una democràcia no supeditada als poders financers. Joan Tarda va finalitzar l'acte fent un balanç positiu de la situació actual del procés. Segons el diputat d'Esquerra, només falta que Puigdemont, Junqueras, la CUP i els ciutadans continuïn lluitant i fent força. Avui us presentem un nou projecte compartit entre Esbiosfera i Calçardà. I és que entre els dos s'han proposat a fer blat ecològic a Cardedeu. Per a recaudar diners i per dur a terme un projecte com aquest, han engegat un barcami. Si tot va sobre el previst, el juliol del 2007 podran produ produir i distribuir blat ecològic. En aquests camps es conrearà el blat de Cardedeu i el seu nom serà Blat al Sac, un projecte que va arrencar de la mà d'en Jordi Bonet i que podrem trobar el juliol del 2017 a Esbiosfera doncs, eh, fem cursos de pa i fins ara doncs, li comprem al Santi, de Can Jornet, a Gallecs, i és una farina excel·lent, però sempre he pensat que podríem fer-ho aquí, podríem fer-ho a Cardedeu, perquè Cardedeu té una tradició cerealista, i no sabíem qui fer-ho. A Esbiosfera, moltes de les coses que li comprem a Calcerdà i em va venir el cap que en Marçal i, la, i els seus companys ens podien donar un cop de mà i poder portar a terme doncs, una farina que sigui de proximitat i ecològica. La manera de, de fer arribar aquest projecte del Blat al Sac és parlar amb la gent, parlar amb els forners, parlar amb els botiguers, parlar amb la gent que ja fa pa a cada deu, però també és adreçar-nos a la gent que no coneixem, no? i per això se'ns va córrer doncs, de fer un barcami. De moment, la idea encara s'està gestant, però amb el temps podria créixer i produir-se grans quantitats de blat. La previsió que tenim, uns 2.000 quilos estaria molt bé. El que passa que és un camp que anem una mica cegues, perquè és una terra una mica així difícil i hem de veure aviam com va. Estaria superbé 2.000 quilos, però ja en parlarem de quan surten. Aviam, el projecte que tenim ara és, és, és com un tastet de veure com va tot. Si la cosa n'és bé, clar, llavors necessitaríem bastant més camp i llavors ja obriríem a, a més gent que volgués participar un projecte que neix amb una idea molt clara per part dels seus creadors, l'autosuficiència. Cada vegada eh, tinguem que dependre menys de, de, de les grans marques i poder-nos proveir d'allò que és per nosaltres necessari, que en aquests moments són els aliments. Si no aconseguim abastir-nos dels nostres propis aliments, doncs, doncs sempre tindrem una, una mancança. Eh, pensem que no, això no es tira enrere, sinó és recuperar el que teníem que haver fet des de sempre, no que, no que s'hi diu que perdre mai i crec que el blat al sac ens pot donar aquesta distinció, aquesta aquest arrelament a la terra, amb un producte absolutament mediterrani que són els cereals que tots formen part de forma part de la nostra dieta. Només un 25% dels catalans consumim productes ecològics amb una periodicitat setmanal. Tot i així, aquesta xifra ha crescut exponencialment durant, durant els darrers anys. Cada vegada més consumidors aposten per menjar ecològic i comprar a productors locals. A Cardedeu hem pogut veure com el mercat de pagès de la plaça s'ha instaurat setmanalment de manera definitiva. Des de la regidoria de desenvolupament econòmic i local, també s'aposta per aquesta fórmula d'ecològic i de proximitat. Per això, fa uns dies es va posar en marxa l'ecotargeta, un sistema per per incentivar aquest tipus de consum. El consum de productes ecològics ha crescut exponencialment durant els darrers anys. Tot i així, només un 5% dels catalans consumeixen producte ecològic de manera diària. Des de l'Ajuntament de Cardedeu l'aposta és clara, consum ecològic i de proximitat. D'aquesta manera ja s'han dut a terme iniciatives com l'organització del mercat de pagès a plaça que es celebra cada dissabte. Continuant amb aquesta tasca, l'Ajuntament de Cardedeu ha presentat un catàleg de productors i elaboradors locals per difondre i donar a conèixer a la població les iniciatives agroecològiques del municipi. Aquesta setmana també s'ha posat en marxa l'Ecotargeta, la primera iniciativa per promoure la compra d'aliments locals i ecològics als comerços del poble i també als propis productors. Hem tret una Ecotargeta que és amb l'objectiu que cada consumidor que vingui a comprar al mercat de pagès se li segellarà a partir de 10 euros de compra i després però ha de complementar fins a 10 eh, compres amb els comerços doncs, que tinguin productes de proximitat doncs, de, del nostre territori. Eh, les persones que compleixin aquesta targe, aquesta ecotargeta, a banda de tenir una bossa, una bossa sostenible de cotó, en el que parla doncs, de jo menjo ecològic i de qualitat, no? promovent el consum sostenible i de proximitat. A banda, doncs, poden obtenir premis fins a 150 entrades de, del Centre Cultural de Cardedeu, no? des de la Regidoria de Cultura, eh, temes de marxandatge, no? de tasses, que també promouen el mateix eslògan no? de jo menjo productes de qualitat. D'una banda es pretén potenciar l'oferta entre productors i comerciants i de l'altra fomentar la demanda perquè la ciutadania consumeixi habitualment ecològic i de proximitat. El sistema a més afavoreix la rotació en la compra d'aliments de manera que tots els establiments que aposten pels aliments ecològics s'en vegin beneficiats. Sí, penso que està molt bé que espero que generalitzi el consum de productes locals i ecològics, que el faci més extensiu a tothom i crec que ens interessa a nosaltres com a productors i a tots els comerços de Cardedeu. Vull dir que esperem que tingui molt èxit. De fet, la setmana passada vam estar repartint targetes i la gent està molt contenta, va anar molt bé, així que no sé, estem animats. Nosaltres creiem que donarà una, una circulació de gent i, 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 un, i donarà a conèixer espais com el nostre, o sigui que d'alguna manera uns alimentarem els altres i entre tots sortirem guanyant, de fet sumarem, és el que creiem, per això suposo que es fa, i nosaltres ja estem a favor, i també esperem que la gent hi estigui, estigui, estigui d'acord, perquè de fet si tu creus... Amb una, amb una cosa, doncs, vas a un restaurant, i llavors vas al pagès, i llavors vas a la botiga, és tot, tot el mateix sentit, al final. Així, doncs, els esforços per part de la regidoria de desenvolupament econòmic van adreçats al foment del producte ecològic i recolzament als productors locals. Caldrà veure, doncs, si aquestes iniciatives aconsegueixen instaurar en els nostres hàbits alimentaris un consum cada vegada més responsable. La colla de Diables de Cardedeu ha superat a través de Vercami la quantitat de diners que necessita pel seu projecte. La proposta de la colla és aconseguir la quantitat que els permeti editar un àlbum, un àlbum il·lustrat amb la llegenda del Berro, per fer accessible la història a tothom. A 10 dies perquè el termini de recaptació de diners finalitzi, els Diables ja disposen de la quantitat, per tant, poden tirar endavant l'edició del llibre, que tindrà una tirada inicial de 300 unitats. El cicle Cardedeu amb l'art vigent presenta una nova exposició al Museu Arxiu Tomàs Balvell. Del taller a l'escenari, aquest és el nom de, amb el que els germans castells mostren el seu treball com a escenògrafs. Un recorregut per la seva història amb més de 35 anys de treball dedicats al teatre, al cinema i la televisió i a la recaptació d'escenografies que han marcat tota una època. Maricel, les tres dines de l'orfanat o el perfum són només algunes de les obres on els germans Castells han participat dins la seva llarga carrera com a escenògrafs. Més de 35 anys dedicats al món del teatre, televisió i al cinema com a responsables de recrear aquells espais on passen les històries. Ara podem veure molts d'aquests treballs a l'exposició del taller a l'escenari, el record d'un conjunt de projectes que han quedat a la retina de tota una generació. Ah, sí, home, el que ha dit el Josep de la Comana de les Tresines són fonamentals en la memòria col·lectiva. Eh? Mm. Um, clar, és que hem fet molt i molt variat. Perdó, I... Perdó, I treballar per Maricel doncs, també va ser un punt molt important, tot i que, com diu el Jordi sempre, no vam fer el barco. Vam fer tot aquell envoltori, eh? Vull dir, perquè sempre se'ns atribueix i, i no, i vam participar i poquet en el barco. Però mm, vam fer i vam fer aquell cartell meravellós que encara està, encara s'utilitzat en aquesta última representació i vull dir, és un cartell que forma part ja de l'iconografia del, del país, no? de la memòria, del teatre. Només arribar una imponent entrada que havia estat exposada al Mercat de les Flors fa més de 20 anys ens obre les portes d'aquesta exposició. Un cop dins no sols podem veure alguns dels seus treballs o maquetes, sinó que també podrem conèixer la seva intimitat creativa amb una representació del seu entorn de treball. Doncs bé, que agraïm al museu que ens hagi donat aquesta oportunitat d'ensenyar a Car de Déu la feina que fem i amb la nostra gent que ens estima i que no tenen la possibilitat de o, per lo que sigui, de venir al taller i de seguir-nos, doncs aquí els hi podem ensenyar eh, un petit racó de tot el que és la, la nostra feina i, i, bueno, i, que hem fet una exposició, bueno, no sé si es pot dir exposició o mostra, de, de tot eh, aquest món que nosaltres tenim, que és el món del teatre, en el qual doncs, som uns, uns entusiastes i uns enamorats. Aquesta exposició es podrà visitar al Museu Arxiu Tomàs Valvei de Cardedeu fins al proper mes de març, una oportunitat única per veure en primera persona el treball d'aquests dos artistes, que ja formen part de la història del teatre del nostre país. Heu sentit a parlar de l'espectacle a RUM? El segon cas s'omplia per rebre una obra que ja ha voltat per tota Catalunya i que diumenge feia parada a la vila. Un espectacle de pallassos poc convencional, adaptat a tots els públics i que va omplir el teatre. Rum i companyia fa anys que no treballen. Ningú els crida per actuar en lloc. Els pallassos malviuen al magatzem, però un bon dia reben una trucada inesperada, un bolo. Així comença Rum, un espectacle dirigit per Martí Torres i en memòria de Joan Montañés Martínez, més conegut com a Monti. Rum és un projecte que va néixer eh, del Joan Montañés, el Monti, que era un pallasso molt, molt conegut aquí a Catalunya, i que volia fer el darrer espectacle abans de morir. Li havien diagnosticat càncer i em va trucar per, per fer aquest espectacle i vam començar a assajar un espectacle que també es deia igual rum, però el Monti es va morir durant el procés. Aleshores vaig veure com amb la necessitat de, de, de fer aquest, aquest espectacle, evidentment no podia ser el mateix perquè no hi era ell, i vam fer un espectacle que parlés dels que es quedaven vius, no? els de la companyia, de la seva companyia, no? que en aquest cas és Rumícia. I aleshores eh, vam intentar fer un espectacle amb la mateixa manera que tenia ahir de treballar els pallassos, adaptant a eh, números clàssics de pallassos i portant-los a un estil més gamberro, més contemporani, més modern, però també sempre amb l'estètica de pallasso clàssic. Guillem Albà, Joan Arqué, Roger Julià, Jordi Martínez i Pep Pasqual són els cinc pallassos que li donen vida a l'espectacle RUM, una obra que fuig del típic espectacle de pallassos. Aquest espectacle està dirigit a tots els públics. De fet, el divertit de tot plegat és que venen nens d'un any fins a avis de 99 i 100, no? I tothom surt feliç, i això és el més bonic de, de, de fer aquest espectacle i l'altre nou que hem fet ara, que es diu Rúmia. És, jo crec que no té edats, no té, no té cap tipus de distinció. Justament molta gent es pensa que per fer pallassos és, és un infantil, però nosaltres utilitzem un llenguatge amb moltes capes, on els nens riuen d'unes coses i els grans en poden riure d'altres. Rum va omplir el CQK de gom a gom, amb un espectacle ple de riures on l'humor, la música i els pallassos eren els protagonistes. 30 anys després, el pintor Josep García Gea presenta les seves obres de l'exposició titulada Pintures negres a la, a la capella de Sant Corneli. Més enllà de destacar per la, seva, per la seva forma, les obres també destaquen pel seu contingut. Totes elles són crítiques socials encara aplicables del context actual. El pintor expressa en les seves obres allò que aleshores socialment li preocupava, temes que, segons García Gea, s'han agraujat amb el pas del temps la pobresa, la corrupció, l'agressivitat, aquestes són un exemple de la temàtica de l'exposició del pintor Josep Garcia Egea. Pintures negres, així com es titula el recull d'obres que el pintor va representar fa més de 30 anys. Tot va començar una tarda plujosa d'estiu en un bar de set cases. Estava jo estiguejant a set cases i sempre anava a sortir a pintar paisatges que m'agrada molt i ja. a que hi ha i aquella tarda es va presentar una tempestat i no vaig poder sortir. Llavors em vaig quedar a dintre del que era el, el bar, allà on estàvem, i vaig començar a pintar per figures rares. I d'allà ja va sortir tot. La inspiració va estar en fer-ho fos, molt no fosc, quasi negre, i una petita llum que anés reflexant eh, el que volia significar. En el seu moment, el pintor va representar situacions en les que l'home es vulnerable i miserable. Obres de temàtica social que 30 anys després, segons el pintor, poden encaixar en el context actual. Amb l'aquarela opaca, el pintor remarca l'expressivitat del rostre en les seves representacions de la figura humana. Aquesta és l'obra preferida de García Egea. És una obra que jo m'estimo molt, perquè m'he passat moltes hores, però moltes, eh? i algun disgustet també, perquè hi ha hagut gent que quan jo he fet aquesta exposició l'ha tractat de dimonis i, i d'altres adjectius que, la veritat, no és la meva intenció de mostrar el dimoni. Hi ha gent que ha vingut aquí a la porta i quan ha vist això ha fugit. Oi? No sé per què, perquè jo a, mi, a em faria por una aranya, una taràntula, però un àspit, no? Agradin més o menys les obres, l'exposició Pintures Negres no deixa indiferent a ningú. L'associació i som disposa ara d'un nou obrador per fer bombons. L'entitat ha creat un projecte per a la inclusió laboral de persones amb discapacitat psíquica i ho ha fet a través d'un taller de pastisseria. Bombons de xocolata, de taronja i torrons. Això és el que a partir d'ara farà l'associació i som. Amb el seu nou obrador i la col·laboració d'altres associacions de disminuïts psíquics del Vallès Oriental, estan fent un projecte per treballar la inclusió social i laboral. Aquesta tasca la fan a través d'un taller de bombons. APADIS és una de les associacions que s'ha adherit al projecte i ja han estrenat aquest nou obrador per oferir després aquests bombons al Teatre Auditori de Granollers, del qual en porten al restaurant. Doncs hem estat fent, banyant uns arrugats de xocolata, hem fet uns bastonets de taronja, eh, fet, eh, els interessa molt per combinar amb el cafè o amb copa de cava unes peces de xocolata amb fruits secs o amb fruites eh, Bé, hem fet un sortit de, de productes, estem en, un període de proves encara, per això, per fer un, un postre pel restaurant i, i un producte per als càterings. Amb aquesta iniciativa el que es pretén és donar una sortida laboral a totes aquelles persones que els costa trobar un lloc de feina per la seva discapacitat i que ells mateixos es sentin capaços de dur-la a terme. Molt bé, i avui què hem vingut a fer? heu fet vell... un grup i què heu vingut a fer aquí? Treballar amb xocolata. Molt bé, i què és el que t'ha agradat més? Menjar, menjar és el que t'ha agradat més, però menjar he menjat al començament només. I has agafat la màniga i has posat la xocolata dins dels mollos, t'has envoltat o no t'has envoltat? Sí. Treballar en alguna empresa? Sí. I què és el que t'agradaria fer tu? Pues, pastisser. Pastisser, t'ha agradat? Sí. Molt bé. I avui què tal els bombons? Està perfecte. Perfecte? Molt bé. Hi ha alguna cosa més? No.

Montserrat Roig és un dels grans noms de la narrativa catalana, partint d'experiències pròpies i recuperant la memòria històrica del país, l'escriptora i periodista va retratar des d'un punt de vista femení la Catalunya del segle XX. Aquest any se celebra el 25è aniversari de la seva mort i l'Aula de Cultura ha volgut aprofitar l'ocasió per obrir amb aquest personatge un nou cicle de conferències. Dimarts vinent continuarà aquest cicle, en aquest cas amb la visita d'en Parmoliner. una de les persones que em va entendre més va ser doncs, Joan Fuster, perquè és clar, a mi m'han dit feminista, antifeminista, marxista, massa de dretes, massa d'esquerres, massa provocadora, massa carca, etc. No? Massa nacionalista, poc catalana, etc. I un dia ell eh, va dir que, que no era catalanista, sinó catalana, que que no era feminista, sinó dona, i clar, i si ets dona, consciència de dona, doncs evidentment ets feminista en moltes coses, i que tirava marxista, no? Que no era ben ben marxista. Jo crec que era bastant veritat. Així va descriure una vegada Joan Fuster a l'escriptora i periodista barcelonina Montserrat Roig. 25 anys després de la seva mort, l'Aula de Cultura dedica la conferència inaugural del cicle a la seva memòria a càrrec de la periodista Neu Ràfols. Ella està l'encarregada de descriure aquest cop un dels grans noms de la narrativa catalana. Neus Ràfols ha treballat en la realització d'un documental que pretén preservar la memòria de Montserrat Roig i el seu llegat literari. En la sessió de les periodistes, com deia en Pere, durant tot aquest any hem estat promocionant xerrades al territori perquè es reivindiqui el seu llegat i perquè també arribin les noves generacions. La finalitat és aconseguir que el patrimoni de Montserrat Roig continuï generació rere generació. Cal reconèixer l'aportació de les seves lletres catalanes a la literatura universal i com amb el seu esperit crític periodístic va explicar la transició democràtica en els seus textos. Durant l'acte, a més de reconèixer la figura de Montserrat Roig i el seu llegat, també es va reconèixer la feina a aquelles persones que al llarg dels anys ha fet possible el projecte Aula de Cultura. De mano en mano és una associació que treballa per l'apropament a l'esport de persones amb discapacitat psíquica. Amb aquesta filosofia no sols fomenten els espais de trobada i d'oci, sinó que també demostren a l'afició que, que aquest tipus de discapacitats no són cap impediment per posar-se a un dorsal i jugar a un esport d'equip. El Club d'en Volt Cardedeu s'adhereix a aquesta iniciativa amb un equip sènior que defensarà els colors del club en una lliga contra equips de tota Catalunya. El club d'en Volcardadeu estrena temporada amb un equip més dins del seu planter. Amb la col·laboració de l'associació de Mano en Mano, el club engega aquest nou equip format per jugadors que pateixen algun tipus de discapacitat psíquica. Aquesta associació treballa per tal d'apropar l'esport a persones en situació de vulnerabilitat i en especial a les persones discapacitades. Però no sols es tracta d'esport, sinó també de compartir i gaudir de l'oci i el temps lliure. Molt motivats, és una experiència nova. L'embol eh, és, és un esport totalment nou per ells i bueno, molt contents amb la novetat i a veure, a veure com surt aquesta experiència. L'equip fa tan sols tres setmanes que ha començat els seus entrenaments i ja ha duplicat el nombre de participants. Actualment està format per 12 jugadors i jugadores que s'hauran d'enfrontar a una lliga contra altres nou equips de Catalunya. Un dels principals valors que fomenta aquest projecte és el fet de compartir l'espai d'oci i millorar l'autoestima sobre les pròpies capacitats. Malo, malísimo, si acabamos de empezar este año. Eh? No hemos hecho ni, una, ni, una, ni un partido todavía. Cuando hagamos algún partido ya te diremos. En funció dels resultats obtinguts per l'equip durant la Lliga de mano en mano, es determinarà la seva participació en competicions de Copa i Supercopa. La primera cita d'aquest nou equip serà el proper 22 d'octubre en un partit a casa contra el club d'en Volca Novelles. L'emoció està servida, especialment per aquest grup de jugadors que per primera vegada saltaran al camp per defensar els colors del seu club. fins aquí el Cardedeu Informatiu informatiu d'avui. A continuació podreu veure un nou programa de Bada Cine i tot seguit tornarem a emetre refusats. Fins aquí el Cardedeu Informatiu d'avui. Continu... Tornem dilluns a més informació. Bona nit.